Hola, hola, benvinguts a un vídeo més al canal. Avui estem a un indret insòlit, a un indret perdut en el no-res. Estem a la població de Castellcir, a la riera de Castellcir, als boscos de Castellcir, a la torrassa del Moro. La Torre del Moro o Torrassa. La Torrassa del Moro. Té diverses nominacions. Esteu al canal Treballem la Terra, soc en Josep i avui documentarem aquest indret d'aquí. Aquest indret d'aquí que té diverses llegendes que tot de seguit explicaré. En primer lloc veiem una mica una imatge del que queda. Es pensa que és l'antic castell d'Altenes o l'antic castell de Castellcir. Això és el que queda, és un quart de volta. La volta seria tot això d'aquí, aproximadament d'uns entre 6-8 metres de diàmetre. Seria tota aquesta volta, que només ens queda res, un quart de volta, molt poca cosa. Els murs a la part inferior són de 2 metres i a mesura s'estima que la torre tenia 14 metres d'alçada, a mesura que va pujant es va estrenyent, es va reduint el que és la paret. Sí? Podem veure i observar. S'estima que l'alçada 14 metres tenia, d'acord? I aquí podem veure una base de 2 metres d'amplada. Un quart de volta, tindríem tota la volta. Per aquí aniria a parar per aquí. I en aquí trobem un passadís subterrani que aniria a parar a una de les llegendes que ens diu, que ara us l'explico. La llegenda diu que hi havia antigament un pas subterrani que va des d'aquí fins a una altra torre de vigilància. Sí? I aquest pas subterrani el van acabar tapant, que podria ser l'entrada del pas, podria ser aquest. El que passa que està tapat ara, però els camperols la van tapar perquè deien que quan hi entraven amb les antigues torxes, sabeu que encenien les torxes per entrar dins, el vent se'ls hi apagava. Sí? Això diu la llegenda. I ho van acabar tapant perquè se'ls hi perdia els porquets, se'ls hi perdia el bestiar, els xais, tot. Se'ls hi perdia tot. I ho van acabar tapant. Sí? Ho van acabar tapant i diu la llegenda que dins encara hi ha un xai d'or, que mai ha sigut trobat, però que encara existeix un xai d'or. Fixeu-vos aquí l'alçada del que queda de la torrassa, de la Torre dels Moros. Fixeu-vos l'envergadura que té, increïblement gran, i el que ens queda és res. El lloc és inaccessible, he hagut de transitar pel riu, per la riera, com que és seca, he pogut transitar perquè està rodejada de propietats privades, tot. I per arribar fins aquí és una miqueta feixuc. Bé, això és el que queda de la torrassa i aquestes són les llegendes del lloc. A saber si realment l'entrada d'aquest pas subterrani correspondria en el forat que us he ensenyat ara mateix, que el tornem a veure, a saber si correspon en aquest lloc d'aquí. Això està ple de bardisses i d'herbes. A saber si us fixeu, això va avall i per aquí n'hi ha com una cavitat, però que està tapada. Per tant, podria ser que això fos l'entrada del lloc on diu la llegenda que condueix a una altra torre i on els camperols entraven i se'ls hi apagava les torxes. I van acabar tapant-ho perquè se'ls hi perdia el bestiar. I la llegenda diu que hi ha un xai d'or a dins d'aquest passadís. Doncs bé, això és tot. Des de la Torrassa dels Moros, Castellcir, soc en Josep, esteu al canal Treballem la Terra, i si us agrada aquest tipus de contingut, li poseu un bon like, us subscriviu, per subscriure-us li doneu a la campaneta també, per rebre tot el contingut, i continuarem amb més llocs, amb més llegendes, i amb tot el que ens envolta, així d'anecdòtic i insòlit. Doncs una abraçada a totes i a tots i fins la propera.